Els anys de la postguerra foren uns anys amargs, com no foren abans els 3 anys de la guerra. Per a tu, per a mi, per a tants com nosaltres, per als mateixos homes que varen fer la guerra. La postguerra era sorda, era amarga i feroç. No demanava còleres, demanava cauteles i demanava pa, medicines, amor. Anys de cauteles, de precaucions i tactes, de pactes clandestins, conformitats cruels. Ens digueren un dia, la guerra s'ha acabat, i botàrem les marxes i arrencarem les canyes i ballàrem alegres damunt tota la vida. Acabada la guerra, fou allò la postguerra. S'apagaren els riures estellats en els llavis i sobre els ulls caigueren teranyines de dol. S'anunciaven els pits punyents sota les teles. Un bull d'amor creixia tenaç a l'entrecuix. Eren temps de postguerra. S'imposava l'amor. Brutalment s'imposava sobre fam i cauteles. I fou un amor trist, l'amor brut, esgarrat. Un sentiment, no obstant, redimir la vilesa que varen perpetrar innocents i cruels, plens ja de cap a peus d'obscenitat i fang. Res ja tenia objecte, la guerra, la postguerra i qui sap el remat. Sols en calia viure, i després de palpar-nos feroçment, brutalment, arribàvem a casa i duíem les mans buides, i encara ens mirem ara les mans buides a voltes, i ara sentim l'espant que llavors no sentíem i plorem per aquella puresa que no fou, per aquella puresa que mai no hem pogut viure, que no hem pogut tastar en cap de banda mai.